vaixell, anomenat Esperança, sembla que hauria embarrancat i 2 dels seus passatgers haurien mort ofegats en intentar arribar a la costa. Rafa, Ignasi Gené... oi que el fill del Peris se n'havia anat a Menorca amb barco? El fill del Peris, que havia anat a Menorca. Sí, va marxar i amb el Quim, ho va dir la Cinta. És que ara he sentit per la tele que hi ha hagut un naufragi. Menorca? Una aigua. I què més han dit? En freda, Un moment, sí, és que té feina, eh? Que hi ha hagut 2 persones mortes. I no han dit res més? De què parleu? Has passat? Sí, també han dit el nom del barco, però ara no me'n recordo. Com es deia el barco on anaven? Escolteu, em podeu explicar què ha passat? Rafa, com se diu el barco del Quim? Jo què sé, ni idea. Esperança. Es diu Esperança. M'ho va dir el Quim. Hòstia, Què? és aquest nom? Han dit Esperança, n'estic segur. Però com vols que el Max estigui dormint encara a aquestes hores? Segur que no hi és. Tu fes el favor de no fer soroll. Que hi ha algú que dorm? Vas, calles. Max, no em diguis que encara estàs dormint. Vinga, va, lleva't, que aquestes no són hores d'estar al llit. Quina hora és? Perdona, Max, però és que hem vingut a portar-li unes coses al David. Sí, i embarrissar les portes, o sigui que espavila, que m'hauràs d'ajudar. No puc. He d'anar a estudiar, jo. I com penses anar a estudiar? Havent dinat? Fes el favor de deixar-lo en pau. No, però és que se m'hi fota molta gràcia, aquesta canalla. He d'estudiar, cony, si han d'estudiar que estudiïn, però després se no es queixin que no tenen temps. Oh, Déu meu, Peris. Tu sempre has estat així o és ara que t'has fet vell? Jo vell? Jo vell? Jo no estic vell. Vell i rondinaire, que et passes tot el dia remugant. Vaig al lavabo. No hi heu d'entrar ara, no? No ho sé, jo sí d'entrar, no ho sé, no t'ho puc assegurar, potser sí. L'hem més espantat. Mira que ets burro, Peris. Fes la prova d'una vegada. Per què no? Quant temps fa que no? Ja t'ho vaig dir, 2 faltes. Ja tu t'hi estàs prenyada, segur. Hi ha gent que té 2 faltes i després li torna a venir. Ja, sí, sisplau. Sisplau, Però què? com a mínim li has de dir a ell. No vull. Doncs amb algú has de parlar, amb ta germana o... Passo, que no? Ai, tia, tu estàs imbècil, de I tu veritat. filipolles. Escolteu, Què? és que m'agradaria passar. Tens pressa o...? M'agradaria aprofitar el temps, sí. Ja. Doncs que mil que tu vulguis fer me la sua. Ja, mira, és que ja ho dic per ella, saps? Perquè si ens estem gaire més estona aquí parats, al final arribarem a la tercera falta i llavors la cosa sí que serà greu de veritat. Tio, ets idiota. A veure, vosaltres entreu o sortiu? Anàvem a entrar, però ens ho hem repensat. Aquesta tia està tot arreu. Ei, hola! Ostres, quan t'he vist no m'ho podia creure. Què fas per aquí? Vinc a estudiar, m'examino de selectivitat. Ah, i com és que vens aquí? Perquè estic vivint a casa del David Peris, aquí al costat. Ostres, que bé. I tu què? Com et va la vida? Molt bé. L'altre dia vaig veure el Quim. Sí, ja ho sé, ja m'ho va dir. I tu què hi fas per aquí? Doncs mira, treballo aquí a l'institut. Ah, sí? Sí, i he vingut a la biblioteca amb uns alumnes. Són alumnes meves, saps? Molt simpàtiques. Esteu molt canviats, tant tu com el Quim. Són 2 anys. Sí, clar, suposo que és això, però no sé, a més, no sé, he trobat el Quim més tranquil, més equilibrat, més... Més guapo. Sí, també més guapo, és veritat. I tu també estàs més guapo. Deu ser l'aire del mar. Sí, deu ser això. Saps que hem parlat bastant sovint de tu, allà? Ah, sí, de mi? Bé, tantes hores al mar s'acaba parlant de tot. Vaja, home, gràcies. Bé. Al mar només es diuen les veritats. Deu haver estat una experiència increïble, oi? Sí, sí que ho ha estat. Et fa obrir els ulls, saps? Veus la gent com viu, gent pobra, gent rica, i també he vist molta misèria. T'acabes adonant que allò que consideraves tan important potser no ho és gaire. No ho sé, que no cal córrer tant. Per no anar enlloc. Exacte. Bé, i no només per tot el que he vist, també per haver passat tantes hores amb el Quim. Ens hem fet amics, saps? I ara què fareu? Us quedareu per aquí? Jo sí, vull estudiar medicina. Després potser torno a marxar. I el Quim? Bé, suposo que ja t'ho deuria dir. Em penso que també es vol quedar.
Vol fer petits creuers per turistes. Ai, espera, que aquests són alumnes meus, ara vinc. Vosaltres! Em sembla que has deixat alguna cosa, eh? Sí? Hola, Marta. No he sentit res. Que no sé res. Què? M'estàs dient de debò? Però a veure, on... Estàs segura que han dit Esperança? Sí, gràcies. Sí, ara miraré de saber alguna cosa. Que sí, que ja et trucaré. Cinta! Què? Què passa? Que tenim feina. Escolta, no et faria gràcia aquí, al pis del nano? A mi, les que feu gràcia sou vosaltres, les dones. És que us munteu unes pel·lícules... Què té el pis del nano? Ai, senyor, ja cal que estudies molta psicologia d'aquesta que estudies. Si un dia m'ho expliques, a veure si puc entendre. Sí o no? Un peris no falla mai. Ei, però... Amb compte, Ara que no t'agafi una taquicàrdia. Collons, Max, que no hi ha timbre en aquesta casa, o què? Què passa, res? Hi ha hagut un accident amb el barco. Quin barco? El valer del Quim, collons. Però què ha passat? Encara no ho sé ben bé, però hi ha 2 morts. Què vol dir morts? Quins morts? No ho sé. Només m'han dit que són 2 homes. La dona que anava al barco ha identificat el seu marit. L'altre és un membre de la tripulació. Què vol dir un membre de la tripulació? Max, collons! Hòstia, el David o el Quim? No, Peris. Però deuen haver dit alguna cosa, si és jove, si és vell, el que sigui. És viu, està inconscient. No duien documents a sobre. I es veu que fins que no els tinguin identificats amb seguretat no en poden donar cap més dada. És el procediment de merda, es veu. Escolta! Trobaré algú, no ho sé. Vaig a fer una bossa, Digui. Cinta, collons, qui és? Digui, qui és? Ja està. És el que ell havia volgut.
encara no m'ho crec. Ja ho sé. Jo tampoc. On són? Nois, que veniu? Ja vindran. Deixem-los estar. Gràcies per tot, Al Quim li hauria agradat saber que va fer l'últim viatge amb aquest barco. Només faltaria. Adéu, moltes gràcies. Adéu. Escolta, ara queda't a casa tot el temps que vulguis. Hi ha espai de sobres. No sé. Ara mateix no sé què faré. Quina merda. He estat gairebé 2 anys que no em podia separar ni 4 metres del Quim i ara ja no hi és. Jo, Max... Em fa estrany no tenir un barco. Un dia en tindràs un altre. Encara no entenc per què vau sortir. El Quim era... Sempre anava amb compte. Sempre s'ho pensava tot 2 vegades. Es va juntar tot i... Tot el que podia anar malament va anar malament. No us hauria d'haver deixat marxar sense revisar bé el barco. És culpa meva. Tu ni vas poder fer res, Max. Treu-t'ho del cap. Sabeu què és el que va fallar? No ben bé. Tot el sistema elèctric se'n va anar a fer punyetes. No funcionava res, ni el GPS ni res. Navegàvem amb les cartes, però de sobte un banc de boira i... Vam xocar contra les roques. I aquell imbècil es va posar nerviós i el Quim va intentar ajudar-lo, però... Tot plegat és una merda. Vaig perdre la meva mare. Ara el Quim... No sé. Ja no sé qui sóc, David.